Bona nit Silvio, bona nit Silvinho. Ens ha sorprès a tothom, parlant català. Sabien que havies pres lliçons, però Déu-n'hi-do. No, ja està cada vegada millor. És normal, jo faig xerrades, però molta gent ho saps que jo faig classes de català fa 5 anys i va ser una gran oportunitat per parlar amb tothom. T'has quedat amb la gent estarà encantada amb tu. Clar, jo ho sé, jo també estic molt content amb aquesta gent. És molt important per mi parlar amb els meus fills també. La meva filla té 7 anys i parla perfectament el català, doncs jo crec que és molt normal aprendre i poder parlar amb ells. Quines sensacions heu viscut avui, És increïble, jo crec que està molt bé, són 2 títols molt importants per la història d'aquest club i per nosaltres també, estem tots molt contents. Gràcies, i ara ja dimecres, a Roma, no? Clar, a Roma, preparar el partit que serà molt complicat, molt dur, però tenim un gran equip, grans jugadors i creiem que podem fer un bon paper i jugar un bon partit i el millor és el que volem, guanyar el títol. Gràcies, Silvio. A vosaltres.